La idea de la escalera siempre me ha gustado. Si subimos, vemos las cosas desde una perspectiva superior. Amb el nom Terra i Foc, Elisa Arimany presenta la seva nova exposició Cerdanyola del Vallès. Formada per més d'una trentena d'escultures treballades en pedra, ferro i ceràmica, l'artista fa una agosarada combinació dels elements que sempre han estat presents en les seves obres. L'obra es podrà visitar a l'Espai Enric Granados els pròxims 2 mesos. El sentido del arte ya no es descubrir un yo, sino un nosotros. ¿Cuántas veces estamos encerrados en nosotros mismos sin dejar entrar una luz que nos invite a no pensar tan apasionadamente en nuestras propias ideas? Jo considero que artista és la persona que fa la seva feina el millor que pot. Diguéssim, això és un artista. No és un artista el que fa una pintura o el que fa una escultura, no. És la persona que el que fa ho sent verdaderament i després ho fa el màxim possible. Quan projecto una escultura, si aquesta parteix d'una elaboració intel·lectual amb un disseny previ, el rebutjo immediatament. Només si la idea sorgeix de manera espontània, aleshores sí que la considero vàlida. L'art contemporani no figuratiu és una crida a la llibertat de l'espectador per a crear i per a adjudicar una obra d'una manera més personal i intuitiva. La escultura, una vez materializada, sorprende al artista que la ha ideado. La primera sorprendida con mis esculturas soy yo misma. Para hacer games no tracé ningún dibujo previo. Cogí unos hierros que tenía en mi estudio y me puse a trabajar casi sin pensar. Del resultado me quedé yo misma muy sorprendida. Mis inicios como escultora estuvieron en la cerámica y en el esmalte, y quizá por ello continúo investigando en materiales diversos, como son medicamentos caducados, algas marinas, productos de cosmética, solo por la curiosidad de experimentar nuevas texturas y por el misterio de descubrir sus resultados. La pedra em produeix sempre una sensació de misteri. Penso que és degut a que vaig néixer davant les muntanyes de Montserrat. Són unes muntanyes màgiques i les seves pedres són per a mi el testimoni silenciós de la nostra vàlua inalterable i eterna. Pero el hierro es como el punto de referencia de la humanidad, es la fortaleza, y además lo prefiero en planchas tan naturales y simples como son. El material de la escultura Europa es el hierro, y es de grandes dimensiones, 7 metros de altura por 12 de diámetro. Aquesta escultura per mi és molt important perquè hi ha un parc experimental a Nova York que depèn de l'Ajuntament que només hi poden anar els americans. Però hi vaig anar i em va fer tanta gràcia i els vaig dir no podria venir a fer una escultura aquí i em van dir no, només és per americans. Però l'ajudant del director em va dir si tu quieres puedes. I jo vaig pensar, pues sí que quiero. I vaig arribar aquí, vaig fer la maqueta i els hi vaig enviar. I de seguida em van dir que sí que hi podia anar. Llavors vaig estar 3 mesos en aquest parc fent aquesta escultura i després aquest parc s'hi pot estar 2 anys. I llavors l'has de treure perquè van canviant. Per renovar escultura. I després me la va comprar el Bassat, el senyor Bassat de Barcelona, el publicista, i la té en la seva finca de Premià de Mar. Que aquesta peça pesa 12 tonelades. Sí, ferro cortent, i a més li vaig posar per títol La força d'una idea, perquè vaig pensar que aquesta idea, la idea que jo tenia d'anar a Nova York, de conèixer més aquesta ciutat i no anar-hi allà, diguéssim, sense fer res, doncs aquesta idea que jo tenia la vaig poder fer, i per això li vaig posar La força d'una idea. Ara, representa també
que sempre hi ha una cosa que ens aguanta. Hi ha una peça que està recta i les altres s'arrepengen i hi ha tota una filosofia també dintre d'aquesta peça. Però com que vaig trobar tan interessant de que jo pogués aconseguir, per mi va ser tan enriquidor de poder-hi anar, doncs que li vaig posar això, la força d'una idea. La meva obsessió ha estat sempre la línia recta. La línia que ja ha eliminat tot allò que és innecessari. A mi això és el que m'agrada. Em costa molt ho he de tenir molt clar de fer una mica de curva, saps? Vull dir que és una manera d'expressar que la vida a vegades ens la compliquem, que sí, que és una cosa recta, que, bueno, en fi, és tot de dintre de tot el que faig sempre és un pensament, no? Quan les persones desapareixen, són els records els que romanen, però a vegades els records marxen abans que les persones. En aquest sentit, la Lisa juga amb avantatge, perquè els artistes van escampant bocins de la seva ànima al llarg de la vida. I pel fet que l'obra de la Lisa està feta amb ferro, paper, fang i emocions, les emocions són difícils d'oblidar. No m'agraden les etiquetes. Els historiadors, per tal d'establir classificacions, guarden només els noms. A mi m'agradaria, però, si de cas em recordessin, com una persona que ha intentat reflectir el món on vivim.